Les varis com a tals són dilatacions de les venes de les cames produïdes per la insuficiència venosa, és a dir, la incapacitat d'aquestes mateixes venes de recollir la sang de les extremitats, en aquest cas de les cames, fins al cor. De varius es poden classificar en diferents tipus. Normalment la manera principal i més corrent és classificar-les en funció del tamany o del diàmetre. N'hi ha des de varius molt petitetes, pràcticament capilars, dilatats, venes de dintre de la pròpia pell, anomenades aranyes vasculars o telangiectàcies, i d'aquí podem passar fins a varius com a tal dites tronculars, que són grans dilatacions palpables de venes més profundes dintre del teixit subcutani. A part de per diàmetre, n'hi ha altres tipus, o es poden classificar, millor dit, d'altres maneres, en funció de si són primàries, és a dir, d'aparició espontània, o bé secundàries, arrel d'alguna altra malaltia circulatòria, també una mica en funció del territori on afectin. Les varius acostumen a afectar aproximadament a un 25% de la població, és a dir, una de cada 4 persones es considera que de mitja pot tenir problemes de varius. L'únic és que com a tals són varius quantificables com a varius reticulars o varius tronculars, és a dir, varius palpables. Si tenim en compte una malaltia, la part més incipient d'aquesta malaltia, que serien les aranyes vasculars o telangiectàcies, això inclús es considera que pot arribar a afectar a un alt percentatge de població, prop d'un 70-75%. Els símptomes fonamentals de les varius són la pesadesa, la inflor, la sensació de cama cansada, també, òbviament, la visualització de venes dilatades a les cames. No es coneix un gen concret que provoqui la malaltia, sinó que sí que es coneix una predisposició, per això moltes vegades es veu associació dintre de la pròpia família. Altres causes o altres factors de risc que poden predisposar a l'aparició de varius poden ser el sobrepès, el sedentarisme, professions que impliquen estar molta estona dret, professions de vegades també associades en la qual hi ha ambients molt calorosos. Normalment sol associar-se amb una prova d'imatge hemodinàmica, com és l'ecografia Doppler, que ens permet estudiar de manera detallada tot el sistema venós i veure exactament on aquest sistema venós funciona o no funciona i què condiciona l'aparició de les varius. El tractament estrella per la prevenció i tractament dels varius és l'ús de mitges de compressió. Està demostrat que és més eficaç inclús que tractament farmacològic. Es basa amb una pressió més forta a nivell de peu i turmell que la resta de la cama i fan un efecte de drenatge de tota l'extremitat per afavorir la circulació venosa. Sol haver alternatives de tractament farmacològic amb la finalitat exclusiva de millorar aquests símptomes. Per últim, existeix l'opció quirúrgica que permet a tractar el problema com a tal d'arrel, és a dir, buscar exactament on estan aquestes venes dilatades i per què es produeixen i tractar-ho quirúrgicament, havent diferents tècniques quirúrgiques descrites per tractar el problema. Com a estil de vida a seguir i com tractament no farmacològic, és necessari aplicar fred, perquè té un efecte vasoconstrictor i antiinflamatori, intentar descansar amb les cames elevades sobre el nivell del cor. Normalment es pot elevar els peus del llit entre 10 centímetres, tenir la pell ben neta i molt ben hidratada, evitar les fonts de calor, sobretot una exposició directa al sol, les estufes, banys d'aigua calenta, saunes, aigües termals, depilació calenta. També és aconsellable fer massatges amb aigua freda, amb l'aigua a raig, començant als peus i acabant a les cuixes. També és important no estar massa hores de peu, no dur roba estreta degut a que dificulta la circulació venosa, fer exercici físic, caminar 10 o 15 minuts cada dia. També és aconsellable fer ciclisme i natació.